Nacional, l'opinió pública internacional està a favor de Catalunya. Falta repassar en qualsevol les xarxes com està actuant les editorials internacionals en termes de la mancança de drets i de democràcia que exerceix l'Estat espanyol. Per tant, ara és el moment òptim. Ara és el moment de declarar i proclamar la República. I això és el que farem amb determinació en aquest ple del Parlament. Ara és el moment de fer-ho.